Comparec amb aquesta comissió de drets socials al Parlament de Catalunya en nom de l'Associació Catalana de Municipis. Soc Mercè Bosch, alcaldessa del municipi de Maçanet de Cabrenys i vicepresidenta de l'Associació Catalana de Municipis. L'Associació Catalana de Municipis és una entitat municipalista que compta amb una gran part dels ens locals associats. Tenim 946 ajuntaments, tots els consells comarcals i les quatre diputacions. L'atenció a les persones i especialment les que són més vulnerables, ha estat sempre un dels fonaments del municipalisme i de la nostra associació. Aquesta atenció no pot ser entesa de manera aïllada. Hi ha d'haver una estratègia conjunta a tot el país per poder assolir l'equitat social i territorial, també en aquest àmbit. Que tots els ciutadans de Catalunya visquin en l'àmbit urbà o rural tinguin els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Cal corresponsabilitzar la Generalitat i els ens locals tant en el disseny de les polítiques com en el finançament dels serveis a la ciutadania. Els ens locals no només són els executors de les polítiques públiques que acorda el Parlament o el Govern, sinó que hem de poder participar en la seva planificació i concreció, aportant el coneixement i la sensibilitat que incorpora la proximitat de l'àmbit local. Ens cal treballar plegats per defensar els drets socials de la ciutadania, tot insistint en l'establiment d'un front comú que permeti tenir una major incidència en les polítiques socials públiques per donar resposta als reptes de la societat. Com a representants dels governs locals de Catalunya, participem en unes 700 comissions i organismes amb les diferents conselleries i organismes públics. En l'àmbit social hem tancat recentment l'acord amb el Govern sobre l'acord marc de serveis socials, que s'aplicarà a les 111 ABS en els propers 4 anys, després de més de 2 anys de negociacions. També en l'àmbit ocupacional hem participat en les negociacions per arribar a l'acord marc del desplegament territorial del SOC, que s'implementarà en els propers anys. L'ACM forma part de la Comissió de Govern de Renda Garantida. Aquesta ha de continuar tenint un paper clau per a l'avaluació i seguiment d'aquesta renda. Cal que vetlli per la seva implementació, per la formació que reben els usuaris, per el seguiment i acompanyament professional, per l'evolució de les demandes, per l'evolució de les insercions laborals i, en general, per proposar els canvis que la facin més accessible als ciutadans que hi tenen dret. També formem part del grup de treball a nivell tècnic. Aquest grup proposa reformes a la millora de la renda garantida de ciutadania com són: crear un complement per a l'infància i a l'adolescència, destinat a unitats familiars que hi hagi un o diversos infants. Complement específic amb persones amb discapacitat. Estudiar l'ampliació de la compatibilitat de la renda garantida amb les rendes de treball o amb altres ajuts públics per despeses com l'habitatge. Incorporació d'altres perfils de persones beneficiàries. La renda garantida no sempre ajuda a sortir de la pobresa, però dota d'uns recursos mínims a les persones beneficiàries, que els hi permet afrontar el seu dia a dia i la cerca d'una millor situació sociolaboral. L'administració local és sempre la més afectada per les situacions de crisi. Qui ha d'afrontar a primera línia les mancances del sistema són els municipis i les comarques, a través de les xarxes públiques que garanteixen la resposta per a fomentar una societat inclusiva. També és on hi ha un major impacte logístic a causa de les situacions d'emergència, la incapacitat de planificar recursos i fer plans amb les persones usuàries. Per donar-hi resposta, cal que els serveis socials municipals tinguin una bona coordinació i informació continuada amb el SOC. En aquest sentit, en el recent acord marc de desplegament territorial del SOC, hauria d'afavorir aquesta coordinació, ja que no totes les comarques tenen oficines del SOC i el transport públic per desplaçar-se és el que és, en alguns casos inexistent. Ens cal la creació d'oficines d'acompanyament a les persones usuàries per apropar-les al SOC. També cal planificar i fer més transparent la gestió de la renda garantida com a garantia de l'objectivitat i la igualtat al seu accés. Algunes dades en relació a la renda garantida són que una quarta part de les llars amb fills estan en situació de pobresa, el 50% de les monoparentals. Una vida digna necessita uns 1.300 euros al mes.
Actualment hi ha aproximadament unes 111.000 persones beneficiàries de la renda garantida. El 29% de les llars que reben la prestació són famílies d'entre 3 a 5 membres i el 23% de beneficiaris són infants. Hem de ser més extensius. Hem de poder arribar a més gent. Segons l'informe FOESA, només es arriba el 28% de les persones amb pobresa severa. El territori amb més expedients vigents en dades absolutes és Barcelona, amb el 73% del total, seguit de Tarragona, amb el 10%, Girona, amb un 9%, Lleida, amb un 5%, i Terres de l'Ebre, amb un 3%. Tot i ser conscients que quantitativament les grans bosses de pobresa es concreten en l'àmbit urbà, com dèiem abans, cal que totes les persones puguin accedir a la renda garantida de ciutadania i que tinguin la mateixa atenció i les mateixes possibilitats de rebre prestacions socioeconòmiques. I això requereix una dotació bàsica mínima a tot el nostre territori, independentment de la densitat de la població o el nombre de sol·licituds. La renda garantida es basa en l'indicador de renda de suficiència, que està congelat a 664 euros des del 2010. No sabem si hi ha previsió de modificar-lo. Per què ens prenem aquest índex i no el llindar de risc de pobresa? Ensenyament va deixar d'utilitzar aquest indicador, com a barem per a les beques menjador, per tal de recórrer el llindar de pobresa per fer la cobertura més efectiva. Per tant, és necessària una actualització d'aquest indicador de renda de suficiència congelat des de fa 12 anys, mentre que l'IPC ha augmentat un 27%. Tenim un sistema de prestacions socials massa divers. Per exemple, diversifiquem entre pobresa energètica, habitacional, alimentària, infantil. Qui és pobre, és pobre. Cal racionalitzar les prestacions socials. Ens cal homogeneitzar totes les ajudes que rep la ciutadania, simplificar tràmits, enfortir els equips territorials de serveis socials i ocupació per poder aportar proximitat al coneixement de la realitat social i la necessària avaluació continuada de l'evolució de les persones i les famílies. En relació a la proposta plantejada, té qüestions que valorem positivament. D'una banda, es proposa ampliar la tipologia de persones a les que va adreçada. Per exemple, els joves entre 18 i 28 anys. Actualment no hi tenen accés. Amb la proposta poden fer aquestes sol·licituds. També hi ha un augment de la quantia a percebre. També valorem positivament la voluntat d'ampliar la cobertura de les famílies amb fills a càrrec. La supressió d'alguns requisits per a l'accés també té una bona direcció. Afegir noves prestacions complementàries ho valorem positivament, però no un complement pel que fa a l'habitatge. En tot cas, les despeses d'habitatge que no siguin computables als ingressos de la unitat familiar. Valorem positivament el tema de l'empadronament que es proposa si es demana el veïnatge. En essencial, la complementarietat amb les rendes de treball i amb els treballadors en el llindar de la pobresa. Cal estudiar la possibilitat de l'accés a la renda garantida als majors de 18 anys. Si volem aconseguir que aquests joves s'hi emancipin, és necessari poder reduir l'edat d'accés a la renda garantida. Som conscients que alguns col·lectius i entitats aposten perquè sigui així un dret subjectiu per a totes les persones majors de 18 anys. Per tant, reitero, fent una valoració positiva de la proposta. Creiem també que amb modificacions estructurals com la de la llei caldria fer una anàlisi prèvia de l'impacte de la norma. Ara bé, vull fer una reflexió en el sentit que acabem destinant molt de temps, molta energia i molts recursos a fiscalitzar la pobresa i veure com podem anar reformant una eina que ja de per si és obsoleta si la volem com una eina de transformació d'aquestes desigualtats. També crec que les contraprestacions condicionades no tenen sentit. Hem d'oferir plans a les persones, no condicionar-los. Més enllà de la proposta de modificació, hi ha un tema que potser caldria parlar-ne, com és una gestió unificada de la renda garantida i l'ingrés mínim vital. La primera, la gestió de la Generalitat i l'ingrés mínim vital, l'Estat. No té cap sentit si el que volem és veure-ho des de la perspectiva del ciutadà i no des de la pugna competencial a qui s'atribueix el pagament als col·lectius més vulnerables. La ciutadania no ha de suportar la malentesa entre dues administracions.
Caldria que les dues es gestionessin des de Catalunya per proximitat, eficàcia i eficiència. I amb estreta corresponsabilitat amb el govern de la Generalitat i els governs locals, consells comarcals i ajuntaments a través de les àrees bàsiques de serveis socials i de la concertació territorial del SOC. Per millorar l'actual renda garantida, creiem que cal disminuir la burocràcia del tràmit. Cal eliminar la comprovació de qualsevol dada de que ja disposi o pugui disposar qualsevol administració. Agilitzar el tràmit de la sol·licitud. Les prestacions socials només són efectives si arriben a les persones que van destinades. Cal millorar l'acompanyament en el tràmit. Presencialitat i proximitat per atendre la ciutadania i millorar la bretxa digital i burocràtica d'aquest tràmit. Cal més coordinació i treball conjunt entre els departaments de la pròpia Generalitat i entre aquests i els serveis socials municipals. En el moment de l'entrada en vigor de la renda garantida ja es va debatre molt sobre si la prestació havia de ser gestionada per serveis socials municipals o per el servei de treball. Cal aprofitar la territorialització del SOC per fer un encaix de feina conjunta amb els equips de serveis socials, els ajuntaments i els consells comarcals. Ens cal que el personal del SOC rebi formació específica per a poder atendre adequadament les persones més vulnerables des de la renda garantida de ciutadania. Cal que ni en part ni totalment la renda garantida no sigui embargable. En relació als principals motius pels quals alguns ciutadans no cobren la renda, la principal és no poder acreditar una situació d'absència de rendes o d'ingressos. Alhora, els ajuts que les familiars o persones properes fan a la persona o possible beneficiària es dedueixen. Això no hauria de ser així. Cal aprofundir en la valoració de la situació social de les persones que sol·liciten la prestació. Actualment no es valora gairebé gens la situació social. Pensem que demanar el pressuport de les persones migrades és discriminatori. No es fa amb totes les persones que demanen la renda garantida. Valorem que la norma de no poder sortir del país en més de 29 dies a l'any s'entén un cop es cobra la renda garantida, però el que no té sentit és que es tingui en compte l'any anterior de la demanda de la renda garantida quan la situació econòmica podria ser totalment diferent per a aquesta persona. Estudiar la possibilitat que hi pugui més d'una prestació a la mateixa llar. Cal també valorar que hi hagi noves persones beneficiàries i les compatibilitats amb la renda garantida de ciutadania. Per finalitzar, el dret a la renda garantida és un avenç social molt important que cal consolidar i millorar. Les bretxes digitals, territorials i burocràtiques dificulten la seva implementació amb garanties d'igualtat i objectivitat. Cal invertir en informació i formació en tots els àmbits, especialment en l'educatiu, per acabar amb l'estigma de que el pobre està sota sospita. No pot haver-hi condicions en la renda garantida. Els serveis socials no han de ser vistos com una despesa més, sinó com una inversió a mig termini, igual que la renda garantida. L'administració i el ciutadà no estan en peu d'igualtat. Qui té el dret no ha de quedar exclòs de la nostra... Qui té el dret a no quedar exclòs de la nostra societat és el ciutadà. I l'únic paper que l'administració hauria de ser el de facilitar de manera eficaç l'exercici d'aquests drets socioeconòmics. Les diferents competències entre els tres nivells de govern, Estat, Generalitat i governs locals, dificulten que això sigui possible. Cal racionalitzar les prestacions socials i ens cal homogeneïtzar totes les ajudes que reben la nostra ciutadania. Moltes gràcies per la vostra atenció. Resto a la vostra disposició per qualsevol pregunta que hi hagi en aquests moments i també restem a la disposició com a entitat per continuar amb aquests treballs parlamentaris que estan fent vostès.